Hola, Cesc. Merda, shit. Nom, Cesc Fàbregas. Equip actual, Arsenal. Equips que el volen, Arsenal, Real Madrid, Barça i Espanyol. No, lo de l'Espanyol és broma. El loro! Què hi fa aquesta gent aquí? No és el que sembla, Jan. Would care the life of Ford. Estábamos aquí... Anda, explícaselo tú. Nom, Peter Hillwood. Càrrec, president de l'Arsenal des del 82. Ha après català per fer aquest gag. En Florentino té raó. No estem aquí negociant el fitxatge de Cesc. Pero si yo no he dicho nada. Però, Cesc, no li pots fer això al Barça! Si et fitxo amb un parell abans de marxar, sortiré sens dubte per la porta gran. Vine al Barça, nano, ara has de tornar i no et tornaràs a escapar. Cesc, on? On va Cesc, on? Vine al Barcelona, que és l'equip més gran del món. Sex on, te compro un avión. Voy haciéndote el talón. No vas ni al Madrid ni al Barça. No ho tinc decidit encara. I a l'Arsenal? Cesc on va Cesc on? Queda't aquí a Londres que el clima és de lo millor. Cesc on va Cesc on? T'oferim bastants milions. Bravo!